Ja t'han comunicat el teu bonus target? Seria normal que en començar l'any la plantilla tingués coneixement del seu bonus target i no només del target de venda. Tota la plantilla a la xarxa d'oficines sap quants Vidacaixa Salut li toca col·locar. Totes les oficines saben en quina posició del rànquing de la DAN es troben. Les DT coneixen la seva comparativa en relació a altres, etc. En definitiva, el que interessa comunicar es comunica i sense poder plantejar objeccions. És evident que el millor per no donar explicacions sobre el bonus cobrat és no donar a conèixer el seu target. Igual, l'àrea de lideratge ha anat una mica liada i encara no ha pogut comunicar els bonus target a la plantilla. Si més no, a la major part, perquè no ens enganyem, on s'ha volgut comunicar s'ha fet. Senyors de la direcció, com pot ser que més de 75 milions d'euros no tinguin una assignació objectiva, seriosa i transparent? Comissions Obreres estem disposats a negociar una proposta de salari variable que tingui com a eix la màxima objectivitat i transparència per determinar l'assignació del bonus. D'aquesta manera es dotaria de credibilitat un aspecte de gran importància que afecta a tota la plantilla. Perquè no ho oblidem, fins ara el bonus és subjectiu, arbitrari i no ha estat pactat amb la representació sindical. Arriben les vacances, però les auditories i l'obertura d'expedients disciplinaris no s'aturen. I és precisament en moments de pressió com els actuals quan podem cometre més errors. La persona afiliada, i en cas d'una auditoria, té dret a que el seu sindicat estigui present en el procés. Comissions Obreres et garanteix poder disposar d'assessorament i protecció sindical i jurídica. Contacta'ns a tudefensa@ccoolacaixa.net. L'aprovació definitiva a la Llei de Reforma de la Seguretat Social pot produir-se a finals d'aquest mes de juliol. Sobre l'aplicació de coeficients reductors, en els supòsits de jubilacions anticipades, s'ha acceptat l'esmena promoguda per Comissions Obreres i s'ha eliminat així la possibilitat d'aplicar aquests coeficients sobre l'import de la pensió màxima. Aquest tema podria haver afectat molt negativament els nostres futurs prejubilats i prejubilades, ja que hagués suposat una rebaixa considerable en l'import de la pensió de jubilació. Trobaràs més informació en el nostre full setmanal.